Aquest divendres passat es va fer la primera de les dues activitats que organitzen des del Casal Cívic de Banyoles per commemorar els 45 anys. I avui ens acompanya el director d'aquest Casal Cívic, en Xavier Prats. Bona tarda. Hola, bona tarda. Doncs, com dèiem, aquest divendres vau fer la inauguració d'aquesta celebració, no? Amb aquesta primera activitat. Primer de tot, com va anar? Bé, molt bé. Estem molt contents perquè vam fer un format diferent, que vam demanar a l'Ajuntament de tallar davant de Correus i Telefònica, que allà s'hi va fer la zona d'espectacles que van actuar les usuàries del taller de Sevillans, que ens van fer un espectacle, una mostra del que han après durant tots aquests cursos de Sevillans del Casal. Després va actuar el grup Junts i Endavant, tocats per la música de l'entitat Junts i Endavant, que també ens van deleitar mitja hora de concert, i tot seguit va haver-hi una actuació de country oberta a tothom, un curs obert a tothom, i el sopar a la fresca, i després un ball també que va estar molt ben amenitzat per un grup que es diu Alma, que va agradar molt. I de sopar hi havia unes 120 persones i van passar gent que també, a part de que són gent del Casal, gent que passaven per allà, que també es van incorporar a la festa, i penso que sí que va anar molt bé, tothom estava molt content. 45 anys, el Casal ha canviat molt de fa 45 anys. Un dels canvis més recent és deixar de ser el Casal de la gent gran per ser Casal Cívic. Què ha suposat aquest canvi? Bé, bueno, quan es va inaugurar el 1974 era el hogar del pensionista i el jubilado, després va passar a la Generalitat com a Casal d'Avis, i posteriorment com a casal de gent gran. I ara, els darrers anys, el que es veia era que el casal tal com estava costava accedir al nou jubilat, no? Perquè són noves dinàmiques, noves maneres de fer, i les persones a partir de 60 anys doncs, no acabaven de trobar-s'hi al seu lloc. Llavors, des de la Generalitat s'ha fet el plantejament de tots els casals de la gent gran de la Generalitat convertir-los en casals cívics per fer un treball intergeneracional. Tampoc tenia massa sentit anar separant la gent per estats, no? per edats. I el que ha suposat és això, el fet de que ara, des de fa 2 anys, el ser casal cívic està obert a totes les edats i pot venir des de mainada, gent jove, adulta, gent gran, està obert a tota la ciutadania, diguem-ne. Però el casal de la gent gran, diguéssim, com a associació de gent gran, continua tenint sí, allà la seva seu. Sí, o sigui, pel fet d'haver estat durant molts anys un casal de gent gran, hi ha una associació de l'associació del casal de la gent gran que té seu allà, i després ells organitzen moltes activitats a dintre del casal, que tot i que moltes o la majoria van adreçades a gent gran, també organitzen activitats obertes a totes les edats. I a més també, com a privilegi per la gent gran, hi ha el servei de podologia, perruqueria i barberia, que aquest sí que és un servei que està molt econòmic i està reservat només per majors de 60 anys. Però la resta d'activitats estan obertes a tot el públic. I quin tipus d'activitats s'ofereixen al Casal Cívic? Bé, de molt tipus. Hi ha des de les que organitzem des del Casal, de la Generalitat, que a més són cursos gratuïts, que hi ha des de un taller de manualitats familiars que venen pares i fills o avis i nets, o un taller de... Bueno, comentaves que hi havia sevillanes, no? Sí, que és que ara, per exemple, això, hi ha les que organitza la Generalitat, que són aquestes que són gratuïtes. Després hi ha la col·laboració amb l'Ajuntament de Banyoles, que des del Centre Cívic que també els oferim l'espai perquè tenen activitats allà com sevillanes, o tauletes i mòbils. Després hi ha tallers que organitzen entitats, per exemple hi ha una entitat que organitza el Tao Kung, o una altra entitat organitza dansa tahitiana. Llavors, a partir de segons qui organitza, la gent s'ha d'entendre amb l'organitzador, però totes aquestes diferents activitats es fan al casal. I a més, també oferim entitats perquè no només facin activitats o cursos, sinó també facin altres tipus d'activitats, com per exemple hi ha una activitat que es fa cada dimecres a la tarda de jocs lúdics, de jocs de taula, que cada dimecres doncs, la gent que vulgui a la tarda pot venir a jugar i aprendre a jugar a jocs nous, moderns, que hi ha un monitor doncs, que dinamitza l'activitat.
O després, per exemple, ara també s'engegaran GAMS, que són grups d'ajuda mútua, que és per aquelles famílies que tenen una persona amb discapacitat, doncs hi ha un espai per poder trobar altres persones que es troben en el mateix cas i per poder fer pinya. A més, hi ha assessorament d'un psicòleg i així. Vull dir que, bueno, hi ha tot un ventall molt extens d'activitats, des de cursos a aquestes altres que he anat explicant ara. No? I quants usuaris teniu, el que ho saps, més o menys, aquest any, per exemple? Sí, o sigui, de persones que s'han inscrit en un o altre curs hi ha unes 300 persones. Hi ha unes 300 persones diferents que més o menys han fet un curs, ja sigui des del casal o de l'associació o de l'Ajuntament, o sigui que han vingut allà al casal, això unes 500. Clar, després hi ha tota la resta de persones que a vegades hi ha gent que és usuari només de la perruqueria o del servei de podologia, o a vegades o gent que ve a passar la tarda a jugar a les cartes, o gent que ve el diumenge a dinar, que també... bueno, que això hi ha, potser hi ha molta gent que no ho sap, però de dilluns a divendres hi ha un menú diari allà al casal, que és molt econòmic, i el diumenge també hi ha... també s'hi pot anar a dinar. I no cal ser jubilat? O sigui? No, està obert a tots els públics. I ha augmentat el nombre d'usuaris des de que s'ha convertit en casal cívic? Comentaves que hi anava més gent més jove. Sí, el que hem notat això, que de mica en mica, o sigui, no ha estat allò passar a centre cívic i casal cívic i que vingués molta gent, però sí que anem veient que de mica en mica va entrant gent nova. I a l'entrar gent més jove també van canviant les activitats any a any? O es van proposant coses noves? Sí, de fet... Perquè, clar, la gent gran que vindrà després, per exemple, potser cursos de tauletes o mòbils no els necessitarà. Exacte, sí. Per exemple, vam fer un curs de youtuber que anava més adreçat a joves, o ara vam programar un curs de costura, o ara... Per exemple, hi ha un curs que també està programat, està pensat de cares al proper semestre, de trimestre, que és d'astronomia, que ho faran des d'Astro Banyoles, vull dir que també és un públic que pot interessar tant una persona de 40-50 com una persona de 70-80 anys. No? I que mirem de fer cursos el màxim transversals possible. No? I la programació de cursos es basa en propostes dels usuaris o interessos, o com ho feu això? Sí, anem intentant sondejar veure més o menys què interessa, o anem mirant aviam què s'està fent al voltant o altres equipaments per mirar-ho d'incorporar. Per exemple, ara una de les activitats que hem considerat que podia tenir èxit i realment està funcionant molt bé és la de lettering, que és, bueno, és l'art de fer lletres boniques, que és una moda relativament nova i ara l'hem incorporat. No? O, per exemple, ara també incorporarem el GAC, que és una gimnàstica de glutis, abdomen i cames, que també, bueno, la que anem veient que surten activitats o coses noves, noves tendències, mirem d'incorporar-les perquè la gent pugui fer tastets i si li agrada després que pugui anar-ho a especialitzar-se doncs, en altres equipaments. I teniu algun objectiu de futur, diguéssim, clar, o algun projecte pels propers anys? Sí, no, l'objectiu del casal cívic és que sigui un espai que hi passi molta gent, que la gent s'hi relacioni, que les entitats hi trobin el seu lloc per reunir-se, per intercanviar idees, per connectar energies, i bueno, que sigui un lloc de vida, no? I és això, doncs, des de... Per exemple, ara hi ha els Junts i Endavant, que també fan servir el casal, i des d'allà han muntat un grup, que és aquest Tocats per la Música, i llavors són projectes d'aquests que potser hi haurà una entitat doncs, que el fet de venir allà els coneixerà i després podem fer alguna cosa conjuntament, no? Una mica l'objectiu és arribar al màxim de gent possible i que la gent s'hi senti a gust i que bueno, sigui un espai de relacions socials. Perquè comentaves abans de començar que porteu 45 anys però hi ha gent que encara no hi ha entrat mai. Exacte, sí. Bueno, suposo que com que hi ha la idea aquesta del casal de gent gran que era només per gent molt gran, potser molta gent encara no ha fet el canvi de xip o no sap que és un espai obert a tothom. No? Doncs, bueno, des d'aquí aprofito l'oportunitat per convidar tothom que vulgui doncs, que vingui a treure el cap, a fer el CDC, que li ensenyarem les instal·lacions i li explicarem la programació d'activitats i després cadascú, si troba que és el seu lloc o pot aprofitar algun dels recursos que oferim, doncs encantats de poder-ho fer. Començàvem l'entrevista explicant com havia anat la jornada el divendres, aquesta primera celebració, però encara queda un segon dia, no?, de festa. Sí, ara el 5 de juliol hi ha el dinar, que és el dinar tradicional que
fa molts i molts anys que ho organitzen des de l'associació de gent gran, que és un dinar, i després hi ha un ball, que també si hi ha algú que està interessat, doncs que passi per allà al despatx de l'associació i l'informaran del preu i de com funciona. Molt bé, doncs moltes gràcies, Xavi. Moltes gràcies. Que vagi molt bé. Merci. Doncs ja ho sabeu, el 5 de juliol hi ha aquest dinar, i si algú està interessat, doncs pot passar pel casal cívic a demanar informació i apuntar-se.